quan parlo de dotar-se d'instruments d'estat, no parlo d'assolir un pacte fiscal, no voldria ser mal interpretat. No parlo d'assolir que el Senat espanyol es transformi en cambra de representació territorial. A mi, amb perdó de les senyores, me la pela el que facin al Senat. Com si el volen omplir d'aigua i fer una piscina. Molt bé. Escolta, ja en tenen una, de piscina. Fantàstica. Van allà perquè estan molt cansats els senadors. És una feina... Home, ho heu d'entendre. Ho heu d'entendre. Tot el dia allà, rumiando la muestra, ¿verdad? És una cosa que quan la tradueixes al castellà, estamos rumiando la muestra y haciendo el melocotón. Perdó? Sí. No l'acaben d'entendre. És molt cansat. I clar, hi va el Montilla. Escolta, el Montilla és senador. Jo ho entenc. Quan parla el Montilla, tothom diu, habla Pepe, vámonos a la piscina. A ofegar-se, no ho sabem. De moment no hi ha desgràcies que lamentar. Per tant, si nosaltres no ens en sortim amb els nostres propis instruments d'estat, que vol dir tenir una república i tenir el que té Holanda, el que té Dinamarca, el que té França. Rajoy va dir una vegada, els països petits a Europa no compten. Deu pensar, el que us deia, que Holanda no pinta res, que Dinamarca no pinta res, que Finlàndia no pinta res. No pinten res. Però és que Suïssa tampoc pinta res. I jo li vaig dir una vegada a aquest gran intel·lectual, Mariano Rajoy Brey, diu, usted es católico, ¿verdad, don Mariano? Digo, siempre, de toda la vida, siempre he sido católico. Muy bien, muy bien. Digo, entonces el Vaticano no pinta nada, ¿no? ¿Por qué dice esto? Digo, hombre, porque como es un estado pequeño. Però, sigui creient o no, fixeu-vos en una cosa, quan parla el Sant Pare, la seva veu és més escoltada arreu del món que la del president dels Estats Units. Si el president Obama surt demà i diu que s'ha de fer un boicot a les farmàcies que venguin preservatius, no li farà cas quasi bé ningú. Si surt el Sant Pare i diu això, s'ha liat un Cristo, valga redundància, de 3 parells de nassos. M'agradaria ser una nació petita com el Vaticà. No dic que vulgui un estat teocràtic, dic que la diferència entre grande i pequeño no es pot limitar a les que explicaven al barri Sèsam. Vull dir, gran o petit, depèn. Catalunya està en un lloc geoestratègic de primer ordre. Estem al baix ventre d'Europa. Alemanya està encaterinada en que enmig dels països PIC, dels països que no produeixen, que són els del sud d'Europa, que són els països que s'hi han abocat milers i milers de milions d'euros per part d'Alemanya per veure si suren i no suren, tingui un país que sigui locomotora econòmica. La NATO, de la qual es blasma, però és el que tenim, no tenim res més, i això, i després hi ha Iran i Síria i aquestes desgràcies que veiem cada dia. La NATO li interessa moltíssim tenir un altre país que no sigui Espanya, que només fa que buscar merder amb Gibraltar, estan amb allò de Gibraltar, bueno, pobrets, saben que hi ha una veïa dels catalans a Gibraltar? Si em comencen a revisar el Tractat d'Utrecht ens fotrem un fart de riure tots plegats, perquè el Tractat d'Utrecht reflexa la traïció que ens va fer Anglaterra quan la guerra de successió com ens van deixar amb el cul a l'aire. Vull dir que si Anglaterra en comença a fer-se enrere per lo de Gibraltar, potser que els espanyols acabaran tocant-se. Dic que Catalunya té un lloc privilegiat, per tant, té tots els números per ser el futur estat d'Europa i el futur estat de les Nacions Unides. De què depèn això? I amb això clouré. Doncs això depèn de nosaltres. No depèn dels polítics, del govern de la Generalitat, del Parlament de Catalunya, ni, evidentment, de la Mare de Déu que hagi de baixar i fer-nos un miracle, perquè els miracles ja sabeu que no sovintegen. I depèn de nosaltres en 2 punts. Un, que deixem de ser un país on la profecia és el règim de vida. Com deia el senyor Pla, deia, a Catalunya la profecia és la norma. Diu, per això l'Antic Testament és un document tan normatiu pels catalans, perquè sempre esperem que tot ho ens arregli Déu. Si Déu vol. Ai, aviam si Déu ens fa el miracle. Déu no voldrà que sigui així, que dius, que escolteu, deixeu a Déu, i nosaltres què farem? Fem això de la cadena, jo tampoc tinc gaires ganes d'entrar en polèmiques, però a mi em recorda una mica les rogatives per a la lluvia que es feien abans, que sortia tothom per demanar que plogués, traien la verge, diu, traiem això a la verge, que ara plourà. Bueno, a mi em sembla molt bé, però no podem vincular l'eix de la independència a una cadena que si surt malament, i avui, o ahir, ho deia el conseller Pelegrí, si surt malament la cadena ha fracassat el procés d'independència. Dius, perdó? Què diu ara vostè? Vostè és membre del govern de Catalunya. Vostè, un país civilitzat, estaria jutjat per traïdor. No és comparable, la cadena sortirà bé o sortirà malament o no sortirà, és igual. Però el procés és una altra cosa.
El procés és una altra cosa. Per tant, depèn de nosaltres i de la pressió que siguem capaços d'exercir com a ciutadans lliures, que això no ens ho ha de reconèixer ningú. Ni l'estat espanyol, ni la Constitució espanyola, ni Europa, ni la senyora Merkel, ni Obama, ni el Consell de Seguretat de les Nacions Unides. Nosaltres som lliures perquè lliures hem nascut, d'acord lliure. Aquest és el primer punt. I el segon punt és que només serem lliures si entenem una cosa fonamental. Les nacions que no tenen estat s'asfixien, no poden respirar. Nosaltres som com un peix que està dins d'un aquari. Ens fa l'efecte que ens podem moure més o menys amb llibertat, però hi ha unes parets, hi ha uns límits, no els que nosaltres hàgim decidit posar-nos, no. Els ha decidit qui ha construït l'aquari i ens ha ficat dins. Per tant, si sortíssim de l'aquari i anéssim al mar també té límits, evidentment, però són immensament més grans. I dependria només de nosaltres si anem cap a l'est o cap a l'oest, si pugem més a dalt o baixem més al fons. És la darrera consideració que us voldria donar, abans de deixar parlar els meus companys de taula, perquè em fa l'efecte que com que tot està a les nostres mans, tot està per fer i tot és possible. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Miquel. Ara li donarem la paraula a en Joan Morro, que és filòsof per la UB, màster en filosofia pràctica, especialista universitari en gestió de crisi i membre del grup de recerca Hirche. Actualment està fent el doctorat amb en Gonçal Mayos sobre el realisme polític. I què més realista i polític que el moment actual? Primer de tot, gràcies a tots per ser aquí i també vull agrair a la Maite i a tot aquest equip que ha estat treballant de valent, organitzant això perquè ara puguem estar aquí plegats. Del que jo volia parlar és concretament de la identitat cultural catalana. I bé, més que res, fer uns petits aclariments, parlar de dates històriques i deixar obertes algunes preguntes, especialment per després xerrar amb tots vosaltres. Si ens interessa parlar o aclarir alguna cosa al voltant de la identitat cultural catalana, primer de tot és molt important centrar-nos en el que és el context europeu. D'una banda, la qüestió de la identitat en filosofia, en psicologia social ja és complicada, però la cultura ja no cal dir gaire cosa, no? És un comodín, la qual cosa hem d'anar amb molta cura. D'altra banda, també hauríem de diferenciar el que són les identitats culturals, pròpiament en un sentit tècnic, de lo que són les identitats condicionades per factors culturals. Penseu, per exemple, com a analogia, doncs no és el mateix una identitat social que una identitat condicionada socialment, o, per exemple, una identitat mamífera que una identitat condicionada pel fet de ser mamífer. D'altra banda, també és important diferenciar el que són la identitat com la significació d'una cosa externa, no? Identificar una cosa, del que és la significació que cadascú o cada grup o col·lectiu fa de si mateix. Per posar una altra analogia, no és el mateix, diguem-ne, que un sociòleg pugui identificar una classe social o que un biòleg pugui identificar un mamífer, que el fet que els membres d'una classe social tinguin consciència de classe o que un mamífer tingui consciència de ser mamífer. Sabem, ho van demostrar els marxistes en el seu moment, que classes socials hi ha hagut sempre, però a partir d'un determinat moment la gent comença a tenir consciència de classe. També sabem que nosaltres sempre hem estat mamífers, però tenim consciència de ser mamífers des de Darwin. Dit això, i abans d'exposar 4 línies generals entorn de la identitat cultural catalana, crec que pot ser un poc aclaridora la següent escena d'en Molière. Un personatge seu, en Monsieur Jourdain, li va demanar al filòsof, un personatge que
que curiosament es deia filòsof, que li ajudés a fer una carta. El filòsof li va respondre: i com vols aquesta carta, en prosa o en vers? Clar, en Jardin se va quedar sorprès i què vol dir això? O sigui, bé, el filòsof li va explicar la diferència i la resposta va ser: collons, 40 anys de la meva vida i no sabia que parlava en prosa. Doncs bé, aquesta escena còmica inclou una tripartició que és de molt interès filosòfic i que ens pot ajudar a aclarir aquesta qüestió entorn de la identitat cultural catalana. I és que no és el mateix comunicar, una altra cosa és conceptualitzar la comunicació i una altra de ben diferent és saber com ens estem comunicant. Segons l'historiador Pierre Vilar, del qual tots teniu un text que us he passat, parlar de lo català implica saber diferenciar primerament entre el que és el fet català i un altre el fenomen català. El primer, el fet català, l'entén com aquell espai i temps en què s'estén, diguem-ne, la cultura catalana. D'acord? El fet català és tot allò on hi és present la cultura catalana. En canvi, el fenomen català seria una cosa que el trobem només a partir del segle XIX i, evidentment, a partir del segle XX i també en el segle XX. Bé, aquesta conceptualització, com dic, és important per entendre la distinció aquesta entorn a la cultura catalana i identitat cultural catalana. Bé, el pressupost bàsic d'aquesta distinció és que ni totes les cultures són iguals, ni totes les cultures impliquen el fet de tenir-ne una identitat cultural. Però què és una identitat cultural? Doncs bé, segons el que hem dit, ja de bon començament, pot referir a la consciència que un té d'una cultura i, d'altra banda, la consciència de tenir-ne una cultura. D'acord? És important fer aquesta distinció, que seria paral·lela al fet català i al fenomen català. I paga la pena assenyalar també que la idea de cultura, hem de pensar que la idea de cultura també és cultural, d'acord? Apareix després del segle XVIII-XIX al voltant de la Il·lustració, d'acord? I hem de tenir present que és conceptualitzada de la següent manera. Implica un conjunt de pràctiques que és diferenciada, és diferenciat, és legítima i sobretot, això és el més important, és històrica. D'acord? Estem parlant que hi ha un moment de la història en què la gent comença a tenir una consciència històrica. Ja no és que tot formi part d'un curs, d'un destí, de la divinitat, que Déu ha creat les coses d'una vegada per sempre més, que la gent s'identifica amb un Déu, amb una religió, amb un senyor, amb un llinatge, amb un parentesc, amb els mites, el que sigui. No, hi ha una consciència d'historicitat i això fa possible el que és aquesta consciència del que són les cultures. I aquí rau la qüestió clau, que és que aquesta idea moderna de cultura suposa les cultures en plural. En el període que Pierre Vilar anomena el fenomen català és on trobem que els culturalment catalans comencen a tenir una identitat cultural catalana, és a dir, s'autoidentifiquen, s'autosignifiquen, s'autonarren en virtut del que consideren expressament la seva pròpia cultura, en el sentit aquest esmentat. És a dir, tenen una idea del que és la cultura, delimiten el que creuen que és la seva pròpia cultura i arran d'aquí fan el discurs amb el qual s'identifiquen com a tals, en aquest cas catalans. Si bé podem dir que des del segle X, XI hi ha catalanoparlants, a partir d'aquest moment el que és indubtable és que hi ha també catalanoconscients. D'acord? Penseu que és en aquest moment doncs comencen a sortir discursos
diguem-ne, que traten de plegar doncs, el que són les grans fites de la història catalana, que alguns volen negar, oi? Doncs herois, fites, es comença la voluntat de normativitzar la llengua, que també alguns es volen carregar, d'acord? També penseu que és en aquest moment també quan neixen doncs, també manifestacions més populars, d'acord? No només d'acadèmia, sinó penseu els castellers, penseu també els segadors, és un himne que apareix també en aquesta època, d'acord? Comencen a fer himnes, cançons, que ja no són ni només per convocar la guerra, com es feia abans, ni tampoc per resar, tampoc són himnes religiosos, sinó no, volen agafar el que en teoria és l'esperit d'un poble diferenciat d'un altre. Per això és tan important aquesta idea de cultura que se comença a expandre per tota Europa a partir d'aquest moment. Bé, això és el que coneguem com la Renaixença. O sigui, la Renaixença, que és un moviment pròpiament europeu, tot i que alguns també han pensat, diuen que seria un retrocés dins la història. No, és que això és el que passava en Europa. És que abans no hi havia, això és una cosa que sorgeix ara. De fet, la principal influència de la Renaixença i dels grans autors arreu de la cultura catalana per fer aquesta identitat és bàsicament el germanisme. El germanisme en aquest moment, en el segle XIX, està fent les seves narracions, la seva pròpia creació per autoafirmar-se com a identitat amb les narracions dels països germànics, l'esperit occidental, que per cert, aquelles coses que també ha tingut una aplicació colonial, de dir, no, Occident és una cosa que neix a Grècia, després Roma, cristianisme, tenim el capitalisme, i després deia, no, i després el socialisme. Bé, doncs totes aquestes històries apareixen en aquest moment. Abans, doncs, la gent, doncs, mira, jo soc d'aquí, del poble, aquell és foraster, i jo soc fill de Déu, i aquell és un heretge, d'acord? És a dir, totes aquestes identitats, d'acord, venen en aquest moment, tenen un punt en què eclosionen, d'acord? I val a dir també, una qüestió important és que, i per què els alemanys comencen a fer aquestes coses? Bé, doncs, bàsicament per un desarrelament forçat. I això és una novetat antropològica que neix en aquest moment. Un desarrelament que té almenys dues cares. L'una és la uniformització territorial. Estem parlant de que neix l'estat-nació, l'estat nacional. Abans eren imperis, pobles i tots cristians, i una elit, unes classes aristocràtiques que entre elles pactaven la guerra i la pau. D'acord? Hi ha un moment doncs, que es tracta d'uniformitzar totes les conductes dels membres d'un territori, d'acord? I amb les invasions napoleòniques, perquè aquesta uniformització comença a França, amb la Revolució Francesa, precisament amb l'idea de democràcia, i la seva expansió és el que empenta amb tot l'humus que hi havia, no? de la consciència històrica i de més, doncs fer-se una afirmació d'un. I després l'altre, que és l'altre desarrelament importantíssim que tenim en aquesta època, és la industrialització. Penseu que era una cosa que ningú entenia, és a dir, la gent treballava quan sortia el sol. Això de treballar d'una hora fins a una hora, això, a més els alemanys, que els entenem com un poble metafísic i poètic per antonomàsia, això no ho podien entendre. Què deien ells? Nosaltres tenim un esperit propi, una identitat pròpia, i clar, aquesta recerca per autoafirmar-se, i a més contra aquestes dues novetats antropològiques, com dic, doncs s'expandrà arreu d'Europa. I el que és a la cultura catalana, aquí als països catalans, en tindrem bons teòrics. Per cert, aquestes dues novetats antropològiques, hi ha un filòsof, Michel Foucault, que jo crec que amb una expressió ben afortunada les va nomenar sota el nom de societats disciplinàries, que és una novetat. Això que ens sembla tan normal en aquest indret del món, doncs neix en aquest moment. Tot plegat, això s'ha d'entendre com un moment revolucionari. Penseu, el filòsof alemany més important d'aleshores, abans d'aquest esclat, Immanuel Kant, fa servir ben sovint la paraula cultura.
però no en tenien idea del que era la cultura. No en sabia. Cultura era una cosa transcendental a la qual tots els pobles de la humanitat hi tenien que accedir-hi, però com una cosa que no tenia una pròpia història lligada directament amb els costums. D'acord? Després, una altra cosa, no podem oblidar que tots els pensadors polítics de la modernitat sempre van tenir com a model, com a referent ètic i polític, o Israel o Roma, totalment idealitzades, clarament, però Israel o Roma. Fins i tot les primeres revolucions democràtiques de la modernitat, la nord-americana i la francesa, pren com a model de referent Israel i Roma. És a dir, no buscaven la seva pròpia història, què és el que hem perdut, i què és el que hem estat, i què és el que no sé què. No, tenen un model que evidentment està condicionat de forma cultural, però no els identifica ells pròpiament. D'acord?